Tiene el juego, guanya la Peña para un punt. La Peña té la possibilitat de la victòria a la mà. Epic que busca el llançament. No, el rebot per la Peña. La Peña té la lliga a la butxaca. La Peña té la lliga a la butxaca. 78 a 79. Queden 5 segons. I la Peña, senyores i senyors, es pot proclamar campió de la lliga al Palau Sant Jordi en el quart partit. Lliure. Transforma Fatu, campió de la lliga. La Peña, campió de la lliga. L'eufòria dels jugadors verd i negres al centre de la pista. 78 a 81. Es proclama brillantment campió de lliga. Cuando fuimos los mejores, los bares no se...